Santoral. Avui és dia 19 de setembre, dijous, la setmana número 38, el dia 263 de l'any. El sol ha sortit a les 7:36 i se'n va a les 19:53. Molt bé. Avui és Sant Gervasi. Ai, perdó, que no hi veig bé. Sant Gener, en castellà Sant Genaro, bisbe de Benevent i màrtir a Nàpols. Val? Això va ser al segle IV. També és Santa Maria de Cervelló o del... Del què? Del Socors. Verge mercedària. No mercenària, mercedària. De la Mercè, deu venir. De Barcelona. Segle XIII. Val? Val, doncs molt bé. Fantàstic. El refrany popular ens diu: setembre, tant de bo ho fos sempre. No rima molt bé, però no està malament. Gràcies. Bon dia, en J. Odri. Visca la vida!